quan em va trucar en David vaig pensar que en part m'havies fet una bona putada, perquè, hòstia, és molt complicat parlar d'algú amb qui has compartit tant i costa molt d'explicar tot allò que has après, tantes coses que has viscut, però, bueno, en part també, hòstia, vaig pensar que li devia i, per tant, gràcies de tota manera per la putada. Clar, què us puc dir, els que l'heu conegut? Que era una persona supergenerosa, que com a militant era un militant exemplar, disciplinat, amb criteri propi, que tenia les coses molt clares. Ja ho sabeu, els que heu tingut la sort d'estar amb ell. Però em penso que també hauria de ser l'oportunitat per honorar tota una generació de militants independentistes que ara sembla com si no hagués mai existit, però si no hagués existit, ara no seríem en la fase històrica que som. El relat dominant del procés independentista de vegades es diu que això comença el 2000, el 2004, el 2006, el 2010, i això ve de molt més enrere, i això ve d'aquesta generació de militants exemplars que en els moments més durs, en plena consolidació de la prolongació del franquisme, van plantar-se i van dir que no acceptaven aquella porqueria que se'ls oferia. I van enfrontar-se als partits hegemònics en aquells moments i a la repressió que hi havia en aquells moments. Clar, jo recordo, se'm va posar la pell de gallina l'11 de setembre del 2012, quan a la manifestació veies una generació immensa de gent cridant independència i, hòstia, deies, quan vaig cridar jo independència per primera vegada? 30 anys abans, al Fossar, el 1982, que érem uns quants, però érem els que érem. I enmig d'un acte que estàvem, almenys els més novells, els més veterans, ja estàveu avasats, però els altres estàvem acollonidíssims perquè un senyor que se'n parla molt sovint, el senyor Jorge Fernández Díaz, va intentar fins a l'últim moment d'evitar que aquell acte es produís i no teníem la certesa que qualsevol moment hi hagués una càrrega policial o el que fos que el desbaratés. Clar, sense aquesta generació moltes coses d'ara no hi serien, ni estaríem cridant independència, ni fa gràcia, perquè clar, si et situes en el context històric, en aquell primer moment que jo vaig cridar, i vaig sentir cridar per primera vegada públicament independència, Convergència no era independentista, Esquerra no era independentista, ni la crida a la solidaritat es definia com a força independentista. Però en canvi va haver algú que en aquells moments i ja d'abans estava portant una pràctica militant on estava ensenyant que hi havia una alternativa possible al transfranquisme. Sense aquella generació, sense aquella feinada, ni hagués hagut ni les activitats de propaganda de Terra Lliure, ni hagués hagut els comitès de solidaritat amb els patriotes catalans que assumien la defensa política de tots aquests lluitadors, ni hagués hagut el moviment de defensa de la terra, ni segurament estaríem en la fase històrica que estem ara mateix de barallar-nos per un referèndum. Quan el Julià i la Griselda van arribar a Manresa, a principis dels anys 80, van arribar en una comarca que tenia una situació molt particular. Era una comarca on històricament el Sant havia tingut molta força, però en aquells moments estava en plena descomposició, degut a una colla de contradiccions entre diferents possibles línies polítiques, els que apostaven per una força més rupturista i els que apostaven per acomodar-se al nou règim i participar, diguem, de les institucions. Entre els que volien col·laborar amb meta político-militar, els que volien col·laborar amb meta militar, els que no volien col·laborar ni amb els uns ni amb els altres, els que es volien definir com a socialdemòcrates i els que es volien definir com a comunistes. A més, coincidia amb què s'estava batent una repressió molt forta contra militants independentistes aprofitant el fallit assalt que hi va haver a la caserna de Berga l'any 80 i que va ser aprofitat per la policia per intentar tombar tot el que fes l'independentista tingués o no res a veure amb aquell fet concret que va ser simplement l'excusa per desfermar-ho. Per tant, era un moment en què militants n'hi havia, bastants empresonats o dispersats, però organització independentista i que se'n digués no hi era.
I alhora era una comarca que havia estat patint una reestructuració capitalista brutal, de desindustrialització, perquè el poc tèxtil que encara quedava s'estava desmantellant, el metall s'estava reduint pràcticament a la mínima expressió, i aquestes eren les dues indústries puntals de la comarca del Bages. Per tant, condicions objectives perquè algú donés alguna alternativa política a les classes populars de la comarca, i el que no hi havia era la base subjectiva. Però jo penso que de vegades el guionista de la història sempre té cops amagats, i de vegades la gràcia és aprofitar aquests cops amagats que ningú pensa que hi poden ser i acaben sent-hi, i aquest va ser, ja sé que sona molt fort, però suposo que us situareu en el context i entendreu el que vull dir, que el 3 de desembre de 1981 el Mando Unificado de la Lucha Antiterrorista, així es deia l'organisme en aquell moment, va fer la primera onada de detencions contra Terra Lliure i deté a diverses persones a la comarca del Bages. I a la ciutat de Manresa deté i empresona en Pere Vescomte i en Jaume Llussà. Clar, en una zona on hi havia poca possibilitat de treball independentista, de cop es crea una contradicció i s'inicia un tímid moviment de solidaritat cap als represaliats. Afortunadament, la presència d'aquesta generació de militants que tenien les coses molt clares va ajudar que els més passarells que estaven per allà, en comptes de despistar-nos i provar de fer una cosa així descafeinada, sense assumir políticament què volia dir allò, entenguessin que allò no eren simplement dues detencions, sinó que allà hi havia una confrontació política. I en Julià ens va ajudar a entendre de què anava el pollastre, i gràcies a això, el que en principi era simplement una comissió de suport a unes persones represaliades es va acabar convertint en uns comitès de solidaritat, va acabar donant lloc a uns comitès de solidaritat amb els patriotes catalans, i per tant constituïa un primer nucli d'aquesta proposta política per a les classes populars que en aquell moment estava òrfana, en una comarca on l'hegemonia política se la disputaven Convergència i Unió i un PSC que ja estava preparant-se per ser el relleu de l'OCDE al govern de l'Estat, i per tant estava injectant-se a marxes forçades les seves dosis d'espanyolisme, militarisme i conservadorisme social per poder fer aquest relleu. I per tant va aparèixer allà un nucli de dissidència molt molesta per l'establishment del moment i amb un ambient bastant opressiu, perquè esclar, aquests dos partits dominaven les institucions i des d'aquestes dues institucions intentaven silenciar qualsevol cosa que féssim en el sentit d'una proposta alternativa en passar-se al règim del 78. Gràcies a la fortalesa política d'en Julià vam poder resistir, i d'aquell nucli resistent de solidaritat es van generar noves iniciatives com la revista independentista Espatec, que no és que tingués una difusió molt àmplia, però simbòlicament era un trencament, era una veu pública que plantejava un discurs alternatiu al del moment. Després va evolucionar cap a la creació del moviment independentista del Bages i sobretot a anar amb un procés de confluència que va fer que diferents grups de gent molt jove que estava fent agitació independentista s'anés acabant enquadrant al si del moviment de defensa de la terra. I per tant, a partir d'un cert moment ja hi havia prou gruix polític com perquè aquesta hipòtesi d'una proposta independentista d'esquerres adreçada a les classes populars tingués una certa presència i una certa virtualitat a la comarca. I en això, aquesta generació, el Julià, la Griselda, l'Albert, etc., van ser decisius. Sense oblidar un altre esdeveniment que hi va haver, que potser d'entrada a la comarca va passar inadvertit, però no va ser menor ni per la ciutat, ni per la comarca, ni per tots els països catalans, com va ser la trobada independentista del 83 a Artés. El Julià, quan va passar un malaurat accident, ens va deixar molt orfes, personalment i políticament. Els que l'havíem tractat molt, clar, evidentment, personalment, una putada que
no cal ni explicar-li, no podeu imaginar. I políticament també. Però, tot allò que havia ajudat a construir, tot el seu criteri a l'hora d'estalviar-nos, d'errors en vam cometre molts, però ens en vam estalviar tants o més com els que vam arribar a cometre, va posar les bases pel futur. I això em sembla que és el millor que podríem dir de la seva faceta de militant. Perquè ell era un militant convençut, molt convençut, i això ens va ajudar moltíssim. Recordo una de les últimes converses que vam tenir, a mi em va sobtar en aquell moment perquè és allò, estàs enderiat, vas fent, però de vegades et falta perspectiva. I em va dir, no, diu, jo, és que la independència l'espero veure amb els meus ulls. Dius, hòstia, diu, sí, estem lluitant per la independència i poses moltes ganes i tal, però aquesta perspectiva de dir, no, és que si pam, al final arribarà, és allò que et dona una insuflada en uns moments complicats perquè ens estàvem debatent amb les contradiccions de veure com dimonis fèiem que una eina que potencialment semblava molt potent, perdoneu la redundància, com era l'MT, acabés sent realment una eina al servei de les classes populars amb les dificultats que va tenir, amb les limitacions que va tenir, que no cal pas aquí entrar a analitzar-les. S'ha dit molt, s'ha repetit molt, però de vegades hi ha frases que per molt que repeteixin no es gasten perquè són veritat. El millor homenatge és la victòria. I em sembla que ara el que ens toca és pensar en el Julià, pensar en ell com a exemple i dir, hosti, hem arribat on hem arribat perquè hi ha hagut persones que s'ho han cregut des del primer moment, han sigut conseqüents amb allò que deien que pensaven i mica en mica hi hem anat arribant. I ara què toca? Doncs ara toca lluitar pel referèndum i per la república. I com en el seu moment també va passar, també fa 30 anys, també teníem una extrema esquerra espanyolista que intentava entretenir-nos amb no sé què i un reformisme espanyolista que també intentava despistar-nos perquè el que volien evitar a tota costa és que les classes populars catalanes fossin mestresses del seu propi destí. I em sembla que el millor homenatge que li podem fer al Julià és ser tossuts, no deixar-nos distreure per aquestes tonteries i seguir endavant.